Vale. Vale, no, vale, ja no, està. Vale, perfecte, va. Això va a torn, no? No, va genial. Això, de moment va bé. Va una mica cap a l'esquerra. Sí, ja ho he dit jo. No arriba. No, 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 canvia. No, no, no. Guarda-la aquesta com a boníssima. Tio, però és que